Gira que giraràs. I ara, trieu. Triem aquest. Hem jugat, hem après i ens hem divertit. Sóc aquí! Ara, les millors excursions d'en Titó i les sorpreses d'en Johnsy al llibre. Hi, kids! Troba-la a la botiga de TV3 i els punts habituals. Amb l'arribada de la calor, les activitats desenvolupades a l'aire lliure poden exposar els treballadors i treballadores a temperatures extremes. És important conèixer bé les situacions de risc i les mesures preventives per no posar en perill la salut de ningú. Cal beure aigua regularment, fer pauses i menjar aliments lleugers, no treure's la roba, cobrir-se el cap i utilitzar cremes de protecció solar per a aquelles parts que quedin al descobert. A la feina, cap risc. 012, la millor resposta. Supernit a les biblioteques. El 19 de maig a les 7 de la tarda. Les llegendes del